El primer dia laborable amb tots els desviaments de trànsit executats al Tambor de les Glòries ha funcionat sense incidències importants, però amb més cues de l'habitual. Els problemes d'aquest matí a la Ronda Litoral, una de les vies alternatives d'entrada a la ciutat, i la coincidència amb el primer dia del Congrés Mundial de Mòbils han fet que molts conductors s'hagin aventurat a entrar a la ciutat igualment per la Gran Via. El canvi més important que s'ha produït ha estat que aquesta cua, en comptes de tenir-la sobre aquest viaducte, avui l'estem tenint des de la Rambla del Poble Nou cap a Prim. L'aixeta d'entrada a Barcelona, que abans estava a Gran Via Padilla, ara l'hem traslladat a Gran Via Rambla Poble Nou. Si aquesta cua és com evolucionarà, o si és més gran o més petita, avui ha estat algo més gran que l'habitual. Un dispositiu específic de la Guàrdia Urbana ajudarà a minimitzar les afectacions de trànsit mentre duri l'enderroc de la primera meitat de l'anella viària fins al mes de juny. Per evitar els embussos, l'Ajuntament de Barcelona recomana planificar els desplaçaments amb antelació i evitar la circulació per la zona en la mesura del possible. Mentrestant, a dalt del Tambor, la maquinària d'obres ja prepara les primeres peces de l'anella per al seu desmuntatge, una operació que requerirà instal·lar una gran estructura inferior de reforç i per la qual s'utilitzaran grues de gran tonatge.